sona la reina bona, parleu en polonesa, jo tinc una amiga polonesa. Ah, sí, bona esforça, sí, una reina de Polònia, sí. Ah, no sabies que era catalana, què dius ara? Endavant. Cago la Marcela. És que està al costat. 3 dies estarem. No, espera't. És que no tinc mal. Aquí. Aquesta és bona d'Aragó i Esforça, o bona Esforça i Aragó. Filla de la duquessa de Milà, Isabel de Milà, Esforça i Aragó. Duquessa de Milà i de Bari. Va ser reina de Polònia. 4 barres amb la creu de Sant Jordi, l'escut de Barcelona i l'escut de Milà, dels Esforça. Esclar que avui dia Milà també té una creu de Sant Jordi. Hauríem de mirar-ho amb compte, no? Perquè quan veus la representació dels ducs de Milà, mai és així. Sempre és amb aquesta serp aquí, enroscada, no? I en canvi, Bona, que té una part de milanesa i una part de catalana, ja té la creu de Sant Jordi i les barres. Per tant, és impossible que els milanesos esborressin les seves pròpies armes, dels seus propis prínceps. Endavant. Bé, un dia, un amic que es diu Thais Bastida, que aquest sí que ha fet història de l'art, viu a Valls, i havien tingut una relació diversa per temes de política i amistat, i que quan jo vaig explicar en el programa d'en Mikimoto que en Colom era català, en cap de 2 dies ja em va venir a veure perquè havíem de fer alguna cosa pels estudiants, i no va sortir mai, però vam tenir una certa relació. I un dia em diu, hòstia, he trobat que César Borja fa un salt conduït i tracta Leonardo da Vinci de familiar nostre. Què dius ara? Vam fer córrer de seguida, a dintre de l'Institut Nova Història, pum, pam. Aleshores, això es pot ampliar un palet? Perquè si es pot ampliar, i si no us ho llegiré. No? Va, mira, diu, aquí, diu, el nostre prestantissimo e dilectissimo familiare. Nostro dilectissimo e prestantissimo familiare. O sigui, una persona super important, però que és familiar nostre. Aquest és el salconduit que César Borja fa perquè Leonardo da Vinci, en tant que enginyer militar, pugui acompanyar i inspeccionar tota una sèrie de fortaleses al nord d'Itàlia que els Borja estan intentant conquerir i restituir-les a l'Església, el control de Roma. Endavant. A veure, sí. És bo veure-ho perquè almenys et dic, bé, és que ho he vist, no és que ho he sentit, jo ho he vist això. El pots baixar, mira, aquí, El nostro prestantissimo et dilectissimo, i una mica cap a l'esquerra? Bé, aquí venia familiar, Aquí, familiare. El nostre, comandam, enviem, comanem que el nostre prestantíssim i dilectíssim familiar. Bé, familiar, la gent et diu, no, és que familiar vol dir servent, membre de la teva cort. És veritat, però també familiar també vol dir familiar, tal com ho entenem ara. Un familiar, un parent, no cal que sigui el teu cosí germà, ni el teu nebot, ni el teu avi. Un familiar pot ser el cosí d'un tiet polític, és familiar, i aquell que et trobes en els batejos, en els casaments, en els funerals, aquell parent, doncs en aquella època igual. I si a més és un enginy en construir armament bèl·lic i en assetjar fortaleses i amb tota una sèrie d'enginys per atacar l'enemic, si jo puc tenir a favor meu, millor. Endavant. Aquests dos ja ho hem vist aquí. Això mateix diu Carlo Mariti a les memòries històriques sobre Leonardo da Vinci. Veureu que no és la meva interpretació, sinó que això surt a començament del segle XIX, 1824, jo diria. Tira endavant. I diu, el nostre prestantissimo e dilectissimo familiare. També ho diuen, aquest document diu això, però com qui no, per què, com podria ser? A veure, això s'ha de posar la mentalitat d'aquests savis del segle XIX. No poden ni adonar-se'n
que un pobre pagès fill d'un noi d'allà de Vinci sigui parent de Cèsar Borja, que va estar a punt de ser rei de la Romanya. Nebot del rei de França, parent del rei de Nàpols, emparentat amb el rei d'Espanya. Leonardo da Vinci, familiar, ho posen i ja està. Però nosaltres estem interpretant la història des d'aquest prisma, no? De l'adulteració, la retallada, la dislocació. Doncs ens diuen coses. I aquí diu família nostra. Vinga, endavant. Perdona un moment, només una cosa, a l'anterior. No, a la després. Sí, em sembla que és a la 5ª línia... 3, 4, 5? Sí, a l'esquerra. Súbditi. Súbditi, exactament. Soldati et súbditi. És a dir, parla als súbdits. Esclar, sí, Parla això als súbdits. que el deixin passar. No. Això és una... És un salconduit. Un salconduit per als seus súbdits. Que tothom dels seus súbdits el deixi passar lliure pas, saps? Ja, però precisament per això, llavors aquí familiar es contraposa amb súbdit. És a dir, que familiar seria realment de família. Ah, pot ser més que súbdits, sí. Clar, si ja parla de súbdits, doncs familiar és alguna cosa. És un element més que tinguis en compte quan redactis l'article. Molt bé. Es diu Leonardo Vinci. Sí, a més no li diuen Da Vinci, ni De Vinci, ni Di Vinci, ni Do Vinci. Diu Leonardo Vinci. I és que a més, dilectissimo, a veure, clar, això és un cultisme, això és un llatinisme. A veure, en italià hauria de ser dilectissimo, amb dues T's, no dilectissimo. Bé, aquí hauríem de veure si realment Cèsar va escriure això en italià o com tants altres textos ha estat traduït. Però va, no ens entretinguem gaire, perquè està bé que ho comentis. A veure, no es diu dilectíssim i prestantíssim el nen que surt de fill d'un notari i de mare pagesa. No és dilectíssim i prestantíssim, per més autodidacta que sigui. Per tant, aquest senyor està bé, dilectíssim i prestantíssim familiar nostre, és un familiar nostre de rang més elevat. I aleshores, de cop i volta vaig dir, a veure, això m'he d'aclarir, això ja està passant de taca d'oli. Estem un home molt culte, amb les armes reials, relacionat amb Montserrat, que és a Montserrat o que hi ha estat o que hi té una devoció especial, que l'acullen a totes les corts d'Itàlia, que al final de la seva vida viu una temporada bastant llarga, uns 2 o 3 anys, al Vaticà. Pum, instal·lat al Vaticà. Clar, qui pot ser? Què penseu que vaig fer jo? Doncs vaig començar a mirar tots els reis de Nàpols, prínceps, les nissagues del dret, del revés, les amants, els fills naturals, els fills il·legítims, allà vinga, genealogies i genealogies, fins que de cop i volta la mare que el va parir, i mira, ja el tinc, és aquest, és en Leonardo de Rebere, que està casat amb la Joana, filla del rei Ferran I. I després dic, mort el 1475. Me cago en la mare d'Antano, per poc. I 2 anys més buscant. I clar, 2 anys més, passen... no sé què, i al final dius, a veure, tornem a mirar això, perquè no sortia, i no pot ser, i ha de ser un personatge així, no desapareix de la nit al dia. A veure, tornem, posem-nos-hi bé, a veure. Ferran I es casa amb Isabel Chiaramonte i té el fill, el rei Alfons II, que es casa amb Hipòlit Sforza i té Isabel d'Aragó. Isabel d'Aragó. Leonardo da Vinci viu amb Isabel d'Aragó, viu a Pavia i viu a Milà, i entre Milà i Pavia i Milà està amb Isabel d'Aragó. Alfons II, amb l'amant Trotja Gatzela, que ja hauria ser molt ràpida, no es hauria deixat tapar mai. Bueno, no sé, ràpida si és per fer-ho o per no fer-ho, però si es deia Gatzela, per alguna cosa seria, no? Tenen un parell de fills més, potser en tenen més, però he agafat els que a mi m'interessen. Sança d'Aragó, que es casa amb Jofré Borja, per això Cèsar Borja ja era un membre de la Casa Reial,
perquè Cèsar Borja és el germà d'en Jofré Borja i Jofré Borja és el gendre del rei de Nàpols. Per tant, si Cèsar, que és gendre del rei de Nàpols, li diu a l'altre prestantíssim i no sé què, és que o és tant o més que ell. Aleshores, un altre fill, Alfons, que es casa en primer matrimoni amb Lucrècia Borja el 1498. I Cèsar Borja el tenim aquí. Però és que Leonardo da Vinci és l'enginyer militar de Cèsar Borja durant 1, 2, 3 o 4 anys. O sigui, cadascú opina diferent, he vist que 4, 3, 2, 1, uns mesos. Però és, i aquí hem vist el seu salt conduït, però és que a més hi ha dibuixos de Leonardo en aquells territoris que Cèsar Borja està assetjant i atacant. Leonardo fa dibuixos, inspecciona i han quedat els dibuixos i han entesos que relacionen aquests dibuixos amb les campanyes de Cèsar Borja. Per tant, hi ha una relació inesborrable, tot i que han esborrat Cèsar Borja de tots els seus manuscrits, perquè no apareix una vegada en 3 anys o 4 que haurien d'haver generat 3 volums de documents així, ni un esment a Cèsar Borja en els textos de Leonardo. Però Leonardo da Vinci, el pageset aquell del pagès analfabet i del notari, està amb Cèsar Borja. Per tant, tenim que està amb Isabel, viu amb Isabel i viu amb Cèsar Borja. Anem a un altre, com que no m'hi cabia, he fet un altre. Aquest mateix Ferran és aquest d'aquí i aquesta Isabel és aquella d'allà. Però l'he fet, he baixat una altra branca d'un altre fill per poder-nos aproximar una mica més. En Diana Guardato té Joana, i aquest és el Lleonard de la Robre, que es mor el 1475, per tant, impossible de relacionar amb Leonardo. Una altra germana d'Alfons II és Elionor. Elionor es casa amb Mèrcoles d'Este. Elionor d'Aragó, es casa amb Mèrcoles d'Este. I tenen 4 fills. El primer, Isabel, que jo diria que n'és el 74, 75, 76, 79, sí. Isabel d'Este. Isabel d'Este i Beatriu d'Este, que es casa amb Ludovico Sforza. O sigui que Beatriu i Isabel en un moment donat viuen juntes a Milà. I Leonardo ara està amb una, ara està amb l'altra. Bé, també Leonardo da Vinci també és amb Isabel. I amb Isabel també. Isabel, si aquí ho sabeu, em sembla que és la duquessa de Màntua, és veritat això? La duquessa de Màntua, a qui Leonardo visita quan surt de Milà, i de Milà se'n va no sé on, es para a Màntua. I Isabel li demana uns dibuixos, i perquè no sé què, que t'havia demanat un dibuix, perquè si no sé què, quan me l'enviaràs, i un quadre, oi, que pinta amb home ja d'una vegada, tu, hòstia, ja està bé, Alfons, que es casa en segones o terceres noces, aquí poso el primer matrimoni aquí d'aquí, però no sé si són les segones o les terceres de Lucrècia Borja, amb Alfons I d'Este i Hipòlit. El cardenal Hipòlit, aquí Alexandre VI, li escriu en català, s'ha conservat una carta d'Alexandre VI Hipòlit d'Este en català, i diu, home, a veure, si era fill de Leonor, que era fill del català Ferran I, potser la llengua catalana no es va perdre tan fàcilment, no? Si el rei, la llengua del rei és el català, la de la filla, què serà? El castellà? Potser també parlaven napolità i català, i els nets igual. No ho sabem, però sabem que aquest Hipòlit d'Este, tenim una carta conservada de Leonardo Hipòlit d'Este i Leonardo da Vinci sempre. I Leonardo da Vinci li diu, jo que sóc el teu esvisceratíssim servidor, que perdo les vísceres per tu gairebé, no? Leonardo relacionat amb Hipòlito, Leonardo relacionat amb el germà de Lucrècia, Leonardo relacionat amb Beatriu, Leonardo relacionat amb Isabel, Leonardo amb Cèsar Borja, Leonardo amb Isabel d'Aragó, i no s'ha mort. Conclusió, no s'ha mort. Diuen que és mort per distreure'ns, no es pot haver mort perquè si és aquest, mireu, si és aquest, Leonardo per què viu amb Isabel? Coi, és el seu oncle. Leonardo està casat amb la germana del pare d'Isabel. O sigui que la tieta d'Isabel s'ha casat amb Leonardo de la Robre. Quin dels dos de la Robre, quin dels dos Lleonards estarà vivint amb Isabel? Un pelacanyes o un membre de l'alta aristocràcia que és prefecte de Roma, que vol dir cap dels exèrcits de Roma, gran senescal de Sicília,
el gendre del rei de Nàpols, i apareix en la documentació també, cosa que despistava una mica, Leonardo d'Aragona. I diu, mira, aquest no és. Leonardo d'Aragona, no, aquest no és. I al final coi és el mateix, perquè el cop i volta trobes en un que diu, com que es va casar amb Ferran d'Aragó, se li va dir Leonardo d'Aragó, i també per això les armes dels reis de Nàpols van passar a la família de la Robe. Home, doncs potser sí que sigui aquest. I anem aquí. Escolta, en Ferran no, amb la seva filla, que no es va casar. No, però les armes del Ferran li passen. Sí, però que sí que es va casar amb Ferran d'Aragó. Bueno, seria... perdó, rectifico. Aleshores, si és aquest també de la Robe, el mateix, per què està amb Hipòlit d'Este, amb Beatriu i amb Isabel? Per què hi té aquesta relació que aquí tots els cronistes en parlen? Aquest no tant. Aquest en parla un autor del segle XIX que troba una carta exhumada, la troba ell i la publica. He trobat una carta en un arxiu de no sé què, de la lletra de Leonardo, que està relacionat amb Hipòlit d'Este. I un altre diu, no és la lletra de Leonardo, és una lletra d'un altre que no sé què. Bé, sigui la lletra d'un o la lletra d'altre, està relacionat també amb Hipòlit. Per què es relaciona amb els Este? Fill de Leonor d'Aragó i d'Hèrcules d'Este, que perfectament podrien dir-se Isabel d'Aragó i d'Este, Beatriu d'Aragó i d'Este, Alfons d'Aragó i d'Este i Hipòlit d'Aragó i d'Este. Es poden dir tranquil·lament. Per què? Si és aquest, és que és l'oncle. És l'oncle ben situat, l'oncle experimentat, l'oncle amb coneixement, instrueix, no? És a la cort i instrueix els seus familiars, els seus parents. I a més, aquí he apuntat una cosa molt curiosa. Fixeu-vos que Lucrècia es casa amb Alfons el 2 de febrer de 1502. Aquell document que us he ensenyat de Cèsar Borgia tractant a Leonardo, el nostre familiar, és del 18 d'agost de 1502. Es casen al febrer i l'altre a l'agost diu, ei, parent. Abans no eren parents. O potser ho eren molt més llunyans, amb molts rebots. Ara no. Per què Leonardo està amb Cèsar Borgia? Doncs perquè Leonard és l'oncle del marit de la seva germana. És com si fos el meu oncle. Per això, si fos aquest, Leonard seria l'oncle també, l'oncle polític de Cèsar Borgia. És clar que treballen junts, només faltaria, no? Està amb els seus parents més íntims. Jo primer pensava que eren més remots, però a mesura... Ara, 1475 diuen que és mort. Això, clar, com hem treballat ja altres morts, que jo treballava un personatge d'en Colom, que és en Pere Vázquez de Saavedra, que es mor 3 vegades. És fantàstic això, morir-se 3 vegades, perquè no em passarà a mi, no? Algun dia, no? Quan et mors, mira, al cap de 2 anys tornes a aparèixer en un altre lloc i al cap de 2 mesos apareixes en un altre. En el cas d'una mort, aquesta gent es moria 2 o 3 vegades, però no és que es morissin realment, és que els fan morir. En Cristòfol Colom també diuen, no pot ser, perquè aquí hi ha un document que diu que es mor, l'altre diu, no, es mor el 92. I no, escolta, aquí molta gent que el donen per mort era emèrit. Els historiadors catalans encara no s'han adonat que molts catalans anaven a Amèrica, i trobareu una creueta, la Gran Enciclopèdia, mort el 1492, mort el 1492, mort el 1492. Segurament eren a Amèrica i com que ja no els troben més es pensen que són morts. Bé, aleshores... Perdona, això que dius, mort, que són partides de defunció o simplement notes a peu de pàgina que era mort? Exacte. Troben... Això que dius del Colom i tot això. Sí, hi ha un dels primers que fa l'arbre genealògic dels Colom de Barcelona, quan parla d'en Joan Colom i Bertran, diu mort 1492. O sigui, a partir del 92 ja no el veiem més. És el Clondan, no? No parlem d'un document, sinó que un senyor investiga un personatge i li desapareix. Clar, i de cop i volta li desapareix, i quan fa l'arbre genealògic diu hauria ser mort el 92, perquè ja no el trobem més. Doncs aquí, perdona, aquí no és que el trobem, que algú interpreti que és mort, no, apareix a tot arreu. Leonardo mor al 75 i el seu germà Joan agafa els mateixos títols d'ell, duc d'Arsa i Sora i prefecte de Roma. Els títols passen al germà i tothom diu mort. Ara, clar, de cop i volta, que això també ho comentàvem amb alguns investigadors, amb en David Grau,
en David Grau un dia diu, a veure, he fet un article que el trobareu al nostre web, diu, és estrany, no?, que un prefecte de Roma, que és com el cap militar dels exèrcits de Roma, no aquests 4 soldats ornamentatius del Vaticà. Roma era un estat sobirà i tenia exèrcits i feia la guerra aquí i allà i s'aliava amb França quan convenia i després amb Espanya o amb Venècia o amb Nàpols, canviava i tenia uns exèrcits. Al cap dels exèrcits hi havia Lleonard de la Rovere, que a més tenia com un títol, no, com dic, tenia el títol de duc d'Arce i de Sora i gran senescal. A més era clar, perquè em falta una part dels de la Rovere. Quan Lleonard és el 75, és encara el prefecte de Roma, és el nebot de Sixte IV. I després serà el germà del... era mentrestant, el 75, és encara el germà de l'abat de Montserrat, perquè del 72, de 1472 a 1483, l'abat de Montserrat és Giuliano de la Rovere, el que serà papa Juli II. I resulta que aquest senyor es mor al 75. Germà d'un cardenal, nebot d'un papa, príncep de Nàpols, cap superior dels exèrcits del Vaticà i gendre del rei. I no hi ha ni unes exèquies, ni uns funerals, ni unes misses. I algú ha apuntat, sí, i el van enterrar, clar, sense tot això, perquè no ho tenim, i el van enterrar en aquella església, en aquella capella. I no hi és. Per tant, pot ser que estiguem també davant d'un muntatge per despistar, perquè a partir del 75, el 76 o el 77 és quan, precisament i justament, Leonardo da Vinci es munta el taller, la botella dels seus estudis i experiments i quadres, i comença a pintar ja com un pintor independent, no al servei d'un taller, del taller d'en Verrocchio. Per tant, jo penso que ha de ser un muntatge. Si el Leonardo de la Rovere és mort, no tenim Leonardo da Vinci. I si tenim Leonardo da Vinci, és que ha de ser Leonardo de la Rovere, perquè no hi ha ni una relació documentada entre Leonardo da Vinci i els papes des de la Rovere. O sigui, què fa Leonardo da Vinci vivint al Vaticà? Què fa vivint amb Isabel d'Aragó? Isabel d'Aragó podia haver estat reina, i els cronistes ho diuen. El seu pare, per millorar les relacions diplomàtiques amb els estats d'Itàlia, va preferir casar-la amb el Gian Galeazzo Sforza abans que donar-li la categoria de reina. És la filla d'un rei, podia ser reina. I la sacrifica d'alguna manera per millorar les relacions diplomàtiques entre els estats d'Itàlia. Què fa Leonardo da Vinci aquí? El pagerol, sense estudi, educant Isabel, tenint cura del casament, del casament també de la seva cosina, de Beatriu, també fa tot un muntatge escènic, amb música, danses, unes festes amb uns astres, amb unes coses que penjaven, una màscara que diuen dels planetes, en què els planetes parlen i porten un missatge als mortals. Fa tota una sèrie toca un instrument, inventa instruments de música, té cura, tota aquesta escenografia és d'ell. On ho ha après això, Leonardo da Vinci, si no tenia coneixements? Jo segueixo pensant que ens cal focalitzar molt ara l'atenció en la mort d'aquest senyor i de mica en mica ja anirà sortint. Ja dirà un que això no pot ser, això és impossible, aquí, i algú se li escaparà també de cop i volta. El príncep da Vinci anirà sortint perquè la informació hi és, el que passa que jo no fa pas tant que hi treballo. Avui és la primera conferència que faig així en públic intentant resumir una mica la totalitat, però que no pot ser, però donar-vos algunes pinzellades perquè comenceu a prendre consciència realment del que hi ha. Endavant. Bé, finalment, quan jo vaig dir ara sí que ja ho tinc. Aquest quadre l'hem vist milers de vegades, no? Surt en aquella, en el món de Sofia, si us heu llegit aquell llibre, el món de Sofia, o el mundo de Sofia, el manual de filòsofos per la eternitat. La majoria de les edicions anaven amb aquest quadre, la portada i tantes altres llocs que surt.
Aquí és una restauració poc afortunada. Jo penso que és perquè no respecta molt els colors originals, entre d'altres coses, perquè aquest no pot ser un color budista, sinó que era una túnica rosa. Els comunistes ho diuen. Tothom diu que aquest pot ser, això no és cert, però pot ser aquest pot ser Francesco Maria Sforza, que era molt jovenet, i el pinten com a la filòsofa Hepàtia. I el pinten, que era molt jovenet, aquí li agafen la cara i li donen la forma de dona. A veure, aquest d'aquí és en Rafael. Aquest pot ser Juli II, el papa. I, evidentment, aquest és Leonardo da Vinci. Tires un segon endavant. Veieu? Túnica rosa. Per què? Perquè tothom diu que a Leonardo li agradava vestir com de forma extravagant i aristocràtica. Diuen, aristocràtica. I vestia d'una forma que no vestia ningú. I és amb una túnica rosa. Aquí ho tenim. Ara bé, fixeu-vos una cosa. Quan Rafael comença a pintar això, el 1603, acaba Francesco Maria, acaba de ser proclamat duc d'Urbino. 1503. Francesco Maria della Rovere és duc d'Urbino. Agafa Rafael, que es diu Sancio d'Urbino, o Urbino i Sancio, i el porta al Vaticà. A on el porta? Doncs a pintar les estances del della Rovere. Un della Rovere, duc d'Urbino, agafa un Urbino i el porta a pintar les estances dels della Rovere. En aquestes estances hi surt ell, en Rafael, i surt el duc, el seu protector, Francesco Maria, i surt Juli II, que és Julià della Rovere, i en altres escenes hi surt Francesc della Rovere, Francesco della Rovere, que és Sixte IV. Els entesos, perquè hem hagut de llegir una mica d'Atenes sobre l'escola d'Atenes, els entesos diuen: està clar que Juli II, que és el promotor d'aquesta obra, el que vol és immortalitzar per sempre el prestigi de la seva família com una de les famílies més poderoses d'Itàlia i perquè tot el món en quedi constància eterna. Ara ho he exagerat una mica, eterna, però sí que diuen que és que vol que quedi fama, prestigi, constància, i que per això es fan pintar les seves cares en les diverses estances dels della Rovere al Vaticà. Doncs bé, qui hi ha al mig de les estances dels della Rovere? D'unes estances fetes pintar pels della Rovere, protegit per un della Rovere o un pintor de la protecció del della Rovere per garantir la família della Rovere? Qui hi ha al mig de tot aquest prestigi? Si tires endarrere ho veuràs. Qui és el della Rovere de Sarajevo? Qui és? Hi ha Leonardo da Vinci. Clar, com Leonardo da Vinci, a la fama eterna dels della Rovere? No serà que és Leonardo della Rovere? Si és Leonardo della Rovere, encaixa en el lloc que li toca, al mig de les estances dels della Rovere, pintats pels della Rovere per enaltir els della Rovere. Aquí sí que tindria sentit Leonardo della Rovere, però Leonardo da Vinci, què fa aquí? No es pot explicar. De fet, ningú no ho explica. Tothom diu, sí, és Leonardo da Vinci. Sí, Leonardo da Vinci. Mireu, porta la túnica rosa, com el descriuen els seus contemporanis. Però ningú pot explicar què fa el pageset, al mig dels savis, de tots els savis, fent una síntesi de la filosofia, perquè això només hi ha una altra cosa que aquí hauríem de fer història de la filosofia, del coneixement i de la cultura. Qui fa la síntesi entre paganisme i catolicisme? On es fa la síntesi a Europa o al món d'aquell moment entre paganisme i catolicisme? Ho fem nosaltres. Ho fem nosaltres. I nosaltres som després els que ho portem pel món. Aquí té el Timeu.